Les obres van començar en juliol, el que és una obra de molta envergadura, més de 300.000 euros que està cofinanciada per la Unió Europea, per els fons de DUSI, els fons FEDER, i vam aprofitar que podríem haver incorporat aquesta obra dins dels projectes europeus i el que fa que va canviar dràsticament el que és l'eficiència energètica de l'edifici. Anem a canviar totes les finestres, totes les portes, totes les ventanals, i després també anem a fer alguns canvis en l'estructura de lo que és l'edifici del poliesportiu, a més de tot el sostre, que encara contenia amiant, era d'uralita, aleshores ara queda un aïllant molt millor que el que hi havia, i el que farà que les condicions climatològiques dins de l'edifici siguin molt millors que les que teníem, i serà un edifici eficientment energètic. Els plaços són 6 mesos, el total de l'obra. El que ja porten més o menys són 2 mesos i van a molt bon ritme, perquè ja, com es pot observar, ja estan quasi totes les finestrals fora, i després tota la teulada està l'amiant. Es va retirar ja i ja no queda ningú res d'amiant, i ja està la nova coberta instal·lada. No? Vam aprofitar les setmanes que encara no hi havia tormentes per a fer el canvi, i vam tindre sort que després ja, quan s'han produït ja les tormentes típiques del final d'agost, principi de setembre, ja teníem tota la coberta instal·lada i no hi ha hagut cap problema. Aquestes obres tenen un plaç de 2 mesos, suposem que es farà en menor temps, però també depenem, com és a l'aire lliure, depenem molt també de les pròpies tormentes d'aquests mesos o d'aquestes setmanes. Pensem que a final de setembre pot estar, i s'ha vinculat que la gala de l'esport siga a l'aire lliure i siga en el velòdrom a final de setembre, el 24 de setembre. Sí que esperem que l'obra majoritàriament estigui feta per a aquestes dades. En aquesta obra, com sí que li ha perjudicat les tormentes que hem tingut aquesta setmana, s'han endarrerit un poc perquè no es podria fer-la, com ahir és a l'interpèrie, no es pot fer l'obra mentre estiguin les tormentes. Ja van començar a picar i a llevar les capes de formigó, que estaven malament, per a ara pròximament continuar en la inserció de les resines i de les capes suficients per a deixar el velòdrom també en condicions.